Bona nit a tothom. Avui farem el programa una miqueta diferent. Amb nosaltres està Sandra Vidal, consultora de bellesa independent de Mary Kay. Benvinguda, Sandra. Hola, bona nit. Estàs aquí per explicar-nos com és la teva experiència de treballar amb Mary Kay. Explica'ns una mica què és això de Mary Kay i qui era. Doncs Mary Kay és una de les companyies de cosmètica i cura de la pell més grans que hi ha. Tenim, els nostres productes es venen a més de 35 països diferents. Constem amb més de 2.000 consultores a Espanya i el que venem és productes d'alta cosmètica. Mary Kay Ice era una dona que es va trobar sola amb tres fills i va veure que tenia que treballar. Va començar venent llibres de psicologia infantil, però al cap del temps em va donar compte que jo no tenia futur. Llavors va decidir que tenia que agafar una feina d'on el producte s'acabés i sempre s'hagués de comprar. Llavors això ho va trobar en Stanley Home, que eren productes de casa. Al principi era molt dolenta, però al cap del temps va anar a una convenció a Dallas, de Stanley Home, i se'n va donar compte que allí a les millors les reconeixien en joies, premis, i les premiaven només pel simple fet de la feina ben feta. I allí és on se'n va donar compte que ella volia el mateix i va ser de les millors. L'únic que al cap del temps va canviar d'empresa i a l'altra empresa van veure que era tan bona que la van enviar per tot el país a formar a tots els venedors de l'empresa. El que passa que un dia se'm va donar compte que els homes que ella formava pujaven, els cobraven més i ella es quedava al mateix lloc, perquè als anys 63 la dona no era res. Yeah. Llavors va decidir que no va trobar una vacant, que era d'un lloc executiu, i va dir, ostres, esta és la meva. Va muntar un cas molt impressionant, l'únic que no li van donar amb ella, li van donar el seu ajudant, que era un home. Aquí va decidir que plegava després de 25 anys de treballar i se va decidir ficar-se a la cuina de la seva casa a escriure un llibre. Va ficar les coses que més li agradaven i les coses que no li agradaven i com ho milloraria. Sense donar-se en compte va escriure un pla de màrqueting que avui en dia encara s'estudia a Oxford, Harvard i Barcelona. Va ser una dona increïble. Ha guanyat diversos premis en vida i després d'haver mort i avui en dia ho porten els seus nets, o sigui, continua sent una empresa familiar. Va morir amb 83 anys. Trobo que Mary Kay Ice és una dona molt emprenedora i m'agradaria provar els seus productes. Què et semblaria fer-me una classe d'automaquillatge a mi? Sí, i tant, endavant. Doncs anem. Ara començarem amb la classe d'automaquillatge. Primer de tot, Sandra, t'hauries d'apartar els pèls en la diadema. Així està bé? Sí. Primer de tot, he de saber quin tipus de pell tens. Normalment, en aquests casos, primer netegem la cara perquè és el més essencial. Una cara maquillada sense haver-la cuidat abans no queda igual de bé. Però en aquest cas ho farem molt més ràpid, vale? Vale. Quin tipus de pell tens, ho saps? Seca, seca no la tinc. Crec que tampoc no la tinc. Jo crec que és mixta o així. Però on te notes? Greix o granets, punts? Granets potser me'n sortiria només per aquí. Per la zona T, no? Sí. Que seria això d'aquí. Doncs llavors és mixta. És la pell més normal que tenim quasi tothom, però és la més difícil de cuidar. Perquè unes parts necessiten hidratació i unes control de grasa. Bueno, primer de tot començarem amb la base de maquillatge. Vale? Vale. Quan vas a triar una base de maquillatge, com te la poses? Com tries el color? Aquí, potser. Tens un mateix color aquí que aquí? No ho sé, jo sóc bastant blanqueta. Mira-te-ho. Què creieu, com la tinc? No sé. Jo crec que no és el mateix to. Mai, mai, mai tenim cap to al cos que sigui igual. La cara no serà mai igual que la mà, ni que el coll, ni que el braç. Llavors, una base de maquillatge, per saber el to exacte, és provar molt a la cara, té que desaparèixer, no té que ser un to més baix, màxim sempre un to més alt. Per què? Perquè a vegades estem més morenes del cos que de la cara. Vale? Mm. Anem a provar quina base te tocaria. Les bases de maquillatge de Mary Kay també són específiques, segons el tipus de pell que tens, és una o l'altra. Quan veus la línia lila, vol dir que és per a mixtes i grasses, que això us aporta control de grasa, que és molt millor que les bases genèriques que no t'aporten res.
i les roses són per a pells seques i normals i li aporten hidratació, vale? Us hem de protegir la cara tant a l'estiu com a l'hivern. Veus? Jo crec que és esta. Veus com t'ha desaparegut? Este és el que toca, mos toca. T'ho fico aquí, vale? Ficarem una boleta petiteta. Mira, que els hi ensenyo. Molt poquet. Amb poquet ne tenim més que suficient. Vale? Com te fiques la base de maquillatge tu normalment? O amb l'esponja o amb el dit. I com te queda l'esponja i el dit? Brut. Això vol dir que estem tirant maquillatge, no? Suposo. Jo t'ensenyaré una fórmula perquè et quedi tota la cara uniforme de maquillatge i a més no gastéssim tant producte, vale? Això ho farem amb les bases, amb les brotxes de Mary Kay. Estan fetes de pèl d'esquirol natural. Penseu que no maltractem els animals, ni siquiera fem proves amb ells. O sigui que només els hi tallen, vale? És pèl natural. I com ens ho aplicarem? En el palillo de les orelles. Jo a casa ho faig igual. L'únic que la boleta, en vez de ficar-la aquí, me la fico aquí. Te dic fer 10 puntets com te'n puc dir 15. És perquè en tinguis per tota la cara, vale? Suques aquí i vas fent. Vale. I després amb la brotxa ens ho escamparem. No ficarem mai a les ojeres, serà hidratants i coses així. Que tot el que ens va bé a la cara ens fa retenció de líquids a les ojeres. Jo crec que ja està. Vale. Jo ara t'explico més o menys la força que has de fer. Sempre, sempre, sempre ho farem en cercles, perquè si fem així, l'únic que fem és arrastrar el maquillatge. El que volem és que se difumini en la nostra pell, vale? Esta brotxa li diuen la d'anar per casa, la del coet al cul, perquè és molt ràpid per ficar-te el maquillatge els dies de cada dia, vale? Després ne tenim una altra que es diu llengua de gat, que aquella ja és per ficar-te el maquillatge pues, un dia que vols anar més elegant, una boda, un bateig, o vols que et duri més, o vols anar més guapa encara. Però esta seria la d'entre setmana, vale? És qüestió d'anar fent així, i amb força, sense por. I tanques l'ull, t'ho fas per damunt de l'ull. I quan ja hem acabat de posar-nos-ho per tota la cara, sobretot és molt, molt, molt important que no ens oblidem mai de les vores. Estirem en el mateix, no fiquem més maquillatge. En el que ja tenim, difuminem cap a totes les entrades. Com te notes en la base? Ha canviat la meva cara, no? Se veu més natural, no? Maquillada, però natural. Has de pensar que aquesta base de maquillatge té dos premis. Un per la revista Ana Rosa i una per la Glamour. Perquè deixa transpirar el poro, pots anar a la platja, pots prendre el sol, te pots banyar, pots fer esport, pots fer el que vulguis en aquesta base de maquillatge, que no es mou del lloc. Ara el que ficaríem és una miqueta de corrector. Ficarem sempre corrector tant a la ullera com a dalt de l'ull. Perquè d'això no ens donem molta compte, però aquí també tenim fosc igual que baix. Llavors, quan ens fiquem sombretes i això, no es veuen tant i no lluixen tant. Primer ho apliquem i després ho difuminarem amb el dit. Jo et faig un ull i tu et fas l'altre, vale? Vale. Mira cap a dalt. I sempre ho fem en triangle. Espera que t'ho mires. Perquè la ullera arriba fins aquí baix. No sona així. Si ho fem així no me l'acabem de maquillar mai. Vale? Mira cap a dalt. Sobretot hem d'apurar fins a dalt, que si no el de dalt també se queda de color roig. I després en el dit a toquets. Tanca l'ull. Sobretot amb hi ha arruguetes, les estirem perquè si no es queda l'excés de producte entremig i sembla que tenim més arrugues de les que tenim. I ara tu a l'altre. Com ho veus de moment? Ui. Veus difícil? No sé si ho sabré fer tan bé com tu. Sí, dona, sí, és qüestió de pràctica. Tot és pràctica en esta vida. I jo ja us ho ensenyo d'una manera perquè després vosaltres us ho poguéssiu fer perfectament soles a casa. Què et sembla? Mira, aquí damunt us deixo una miqueta
de difuminar, però per la demés ho has fet perfecte, veus com sí que ho sabies fer tu sola. Ara el que ficaríem serien els polvos, per què? Perquè ara els polvos el que ens fan és que ens unifiquen el to de la cara. Si tenim una zona més blanca, una zona més rogeta, el que fa és que sigui el moreno o el to de la cara tot igual. I en els polvos fem el mateix que en la base de maquillatge. Quan ens hem acabat de ficar els polvos per tota la cara, difuminem cap al coll i cap a les orelles, les entrades i tot. Mary Kay Ash sempre deia que havíem d'anar guapes, però naturals. Que siguin d'aquelles dones que diguin, ostres, mira-la, que guapa i no es fa res, i tu diguis, no, xato, porto el que no està escrit, però tu no ho notes, que no aquelles que dius, ostres, que guapa, mira-la, quins maquillatges, però després quan se desperten sense haver-les vist. Ja. Avui combinarem dos colors, com que vas així de blau, ficarem este blau d'aquí i este groc. Sempre intentem ficar dos colors, un que sigui més fort i l'altre més clar. El fort ens donarà profunditat i el fluix ens donarà lluminositat. Este és el pinzell per ficar les ombres i este que és així més redonet és per fer els ahumats, ja siguin ahumats o per definir. Heu de pensar que el maquillatge és molt difuminar i afegir-ho una altra vegada i difumino. No és poso dos ombres i ja està. Sí, està bé. A veure, tanca els ulls. Pujarem una miqueta més el color per el que t'he dit abans i ja està. Però la mida és per tot. Agafem el blau i marquem. Hasta aquí puc arribar? Doncs me faig la ratlleta hasta aquí i pinto cap a dins. Però així sé que d'aquí no em puc passar. Ara es veu raro, però no t'assustis. Després ho difuminem. No te n'anies amb una ratlla al mig. Això espero. Hasta aquí. I marquem. Te veu rara, no? Sí, molt. Vale. Molt. Ara anem a difuminar amb esta brotxa, que ja hem dit que era la redoneta. Primer de tot, on tinc la ratlla faré com si volgués borrar-la. I després el que faré és el claret cap al fosc i el fosc cap al claret. Ja no et veus tan rara? No m'he mirat. Ah, no, en comparació de l'altre. Ara bé, no? Sí. Ja es veu tot com si fos com un degradat. Avui el que t'ensenyaré és a fer-te la ratlla en la mateixa sombra que mos fem. Per canviar una mica, que la ratlla està negra, de llapis ja se la sap fer tothom. Vale? Sí. I així queda més bonic i més original. Primer de tot, en fer el blau, doncs agafarem el blau i l'afegirem. Intentant que encaixin el de dalt. Obre l'ull. Si fem la ratlleta un pelet per fora, el que ens donarà és que sembli que tinguéssim l'ull més gran sempre. O sigui, t'aconsello que te la facis per fora. No és aquesta cara tan sèria. Estic concentrada per aprendre. Primer fiquem el blau a la zona on hem ficat el blau i a meitat, un pelet menys, més de la meitat, ficarem el blau i després fiquem el groc. I tornem a fer el mateix, difuminar, com hem fet a dalt, però amb la mateixa brotxa. Perquè no es vegi una línia groga i una blava. Què et sembla? A veure. Queda diferent, no? Sí. Després tota la polseta que ens ha quedat aquí ja la traurem. I recorda, sempre ho fem una miqueta per fora perquè es vegi un pelet l'ull més gran. Prou bé, no? Perfecte, eh? Això és perfecte. Quin pas ve ara? Ens fiquem el rímel, ens ficarem el colorete, vale? Rímel, colorete i llavis, suposo, no? El rímel, ens l'hem de ficar sempre fent així, ziga-zaga. Per què? Perquè així evitarem que s'apeguin les pestanyes entre elles i que ens quedin grúmols. I a més, si ho fem des de baix fins a dalt, no la pintem de baix fins a dalt. I si te taques en este rímel, tranquil·la, que és superfàcil de treure. El deixem secar i després marxa. No es compto els rímels, que t'empastres. Això ho faig per higiene, eh? El consell dels rímels, això que fem de xic-xic-xic-xic-xic-xic-xic, quan m'ho queda poc, va fatal, perquè el que fem és que entra l'oxigen dins i s'asseca més el producte. Quan m'ho queda poc, el que fem és rasquem les parets.
I la pregunta que tinc jo sempre, a les de baix també s'ha de... A les de baix, si vols que l'ull te se vegi més gran, com avui, que han fet dos ratlles de dos colors, només te'n ficaràs a la zona que tens el fosc. I així te farà com si et fes un angle. T'obri l'ull. Ara, ficarem colorete. Com fiquem el colorete? M'has de fer així. Com si riguessis. I el colorete se fica sense passar-nos. Riu. Comencem d'aquí i ho estirem cap a dalt. El colorete, més que res, jo sempre dic que és per trencar una mica, perquè portem la base de maquillatge, portem els polvos, és tot molt negre. I això el que fa és que trenca, te dona una miqueta d'alegria. Veus, han ficat poquet, però és per una miqueta per donar-li la vida a la cara. Ho veus ara? Mira't. Com ha canviat la meva cara, al principi hasta ara. Molt millor ara. Només faltaria que estigués pitjor, malament aniria. Ara, què ficarem? Els llavis, i ja haurem acabat. Els llavis, que ets molt de pintar-te els llavis? No massa. Vols que fiquéssim un color claret? Millor, no? Si no estàs molt acostumbrada. Els llavis, igual que la base de maquillatge, si mos ho fiquem en un pinzell, gastarem menys pintallavis i mos durarà molt més. Perquè normalment mos pintem i després busquem un paper i fem... I és per treure l'excés de maquillatge. Llavors, si tu fas amb el pinzell, només fiques el que necessites. Te dono este, que és un color molt bonic. És el meu preferit. I aquí et ficaré una miqueta de brillo, que és el mateix color, bueno, brillo, clos, perquè et doni una miqueta més de volum als ulls, als llavis. Que el clos és el que mos fa, mos dona més volum. I sempre hem d'intentar ficar-nos més cap al mig que cap als costats. Doncs aquí concluiria la classe d'automaquillatge. Doncs moltes gràcies, Anna. Què t'ha paregut ara que te trec la diadema i te torno a la teua forma veritable? Doncs sento molta curiositat per a... Per a aprendre més coses? Per a aprendre més coses. Doncs tenim un munt de classes, o sigui que pots aprendre qualsevol cosa. Doncs m'agradaria venir a més classes, la veritat. Doncs tranquil·la, ja ho farem. Com a consultora de bellesa, quina és exactament la teva feina? Doncs la meva feina com a consultora de bellesa és assessorar, bueno, principalment és assessorar i veure quin tipus de pell tens i quines carències tens i ensenyar-te a portar una rutina diària per cobrir les carències i cuidar la teua pell. Ja sigui tant ensenyar-te a maquillar-te com ensenyar-te a cuidar, etc. Te puc explicar els diferents tipus de classes que tenim. Tenim la classe de la cura de la pell, que es tracta de veure quin tipus de pell tens i quines carències. Jo t'explico quina seria la rutina diària que hauries de fer per cuidar-te la pell segons el tipus de pell que tens i les carències i les coses que a tu et preocupen. Tot això perquè t'ho puguis fer tu sola a casa, sense tindre necessitat d'un esteticien ni res. Després està la d'automaquillatge, que és la que hem fet fa un moment, que és explicar-te segons les teves... segons les últimes tendències i les teves faccions, quins serien els millors maquillatges que et podrien quedar per a que tu en qualsevol ocasió te puguis maquillar. Tenim la classe de rehidratació, que serveix per rehidratar la pell a cada canvi de temporada o si tens algun motiu perquè la pell estigui molt resseca que te la puguis rehidratar. Tenim la classe de fragàncies, que proves totes les nostres fragàncies i tots ensenyem trucs com per exemple on ficar-te la colònia o la fragància per a que et duri més i altres coses. Tenim la classe de corporals, que us ensenyo com cuidar-vos el cos segons la temporada de l'any. Tenim festes com per exemple el beauty party, que és per a despedides de solteres, que consta de un tractament segons el tipus de pell, tractament de mans, tractament de llavis, maquillatge de dia, maquillatge de nit, material per dur a terme la classe, productes de cosmètica, decoració per la taula, invitacions, un detallet per cada assistent, un regal per la nòvia, diverses sorpreses, està molt bé. Després també si volguéssiu que anar a una boda o és la vostra boda i us voleu maquillar, això també ho faig. I això seria més o menys.
Hi ha moltes més classes, però serien les principals. Veig que en teniu molta varietat, però aquestes classes tenen alguna mena de cost? Són totalment gratuïtes i sense cap tipus de compromís de compra. L'únic que no són gratuïtes és la Beautiful Party, que té un cost per cada assistent, i després, si volguessis un maquillatge, doncs per una boda o per el que havíem dit. Tot el demés és totalment gratuït. I llavors, perdona per la pregunta malsonant que et faré, però quins són els teus beneficis? Els meus beneficis principalment són per ventes. Nosaltres ens guanyem un tant per cent molt elevat dels productes que venem. Però després una altra de les fonts d'ingrés que tenim és la creació d'equip. Si nosaltres creem equip, en les ventes del nostre equip ens donen un tant per cent. Però no pensis que aquest tant per cent ens hi treuen a les vendedores, sinó el que fan és que Mary Kay de la seva pròpia butxaca te dona el tant per cent com una comissió. I a més les reposicions, perquè és un producte que s'acaba i sempre s'ha de repondre. I també m'ha paregut sentir la carrera comercial de Mary Kay, què és això? La carrera comercial de Mary Kay és la carrera d'una consultora de bellesa. És des de tu on pots començar fins on tu pots arribar. Comencen sent consultora de bellesa normal, quan ja tens dos integrants al teu equip ja ets consultora reclutadora, quan ne tens de 3 a 4 ets consultora sènior i així fins a arribar a empresària nacional executiva d'èlit. Vull dir, la carrera és molt àmplia i ets tu qui decideixes en quin punt te vols quedar la carrera. Pots arribar a un nivell. Pots arribar a nivells baixos. No és limitada la carrera. Ningú et fica límits. L'única ets tu que et fiques límits. A tu com a consultora, llavors, què és el que més t'agrada? El que més m'agrada principalment, no, encara que no t'ho pensis, no és guanyar diners. No és perquè no en guanyi, perquè sí que en guanyo diners, però a mi el que més m'agrada és el tracte amb la gent, conèixer gent nova, que aprenguin, que s'ho passin bé, que surtin d'una classe supercontentes, que m'envien un missatge dient-me: ostres, aquells consells que em vas donar els he fet servir i genial. Això m'encanta com a consultora, és el que més m'ompli i és el que més me fa sentir útil. Una de les altres coses com a Mary Kay que m'agrada, que no fan proves en animals. Totes les proves que fem de cosmètics no ho fem en animals. I a més tenim campanyes solidàries sempre per ajudar la dona, els infants, etc. Ara mateix tenim una campanya que és d'una colònia i donem un tant per cent a una fundació perquè pugui ajudar. Portem més de 5.000 persones ajudades. És interessant, això. És molt interessant. És una de les coses que més m'agrada. I després és evident el creixement econòmic, el creixement emocional i personal, no? Això entenc que és com una mena de sobresou que tens. Ara mateix sí, però d'això es pot viure. Perquè jo guanyo més ara mateix de Mary Kay que de l'altra feina que tinc. Suposo que l'any que ve s'acabarà la feina. I tu quin tipus de formació tens per fer aquesta feina? Jo personalment tinc un programa de garantia social d'estètica, però sincerament no fa falta res, perquè l'empresa te forma inicialment i continuadament, i damunt gratuïtament. I com t'he dit abans, depèn del nivell de carrera que tens, te donen una formació o una altra. Quan tu vas pujant els nivells, s'adequen al teu tipus de consultora. Si ets empresària o si ets consultora estrella o si... Depèn del que ets a la carrera. Doncs això entenc que té molta sortida per a aquella persona que, per exemple, es troba a l'atur i voldria tenir un sou. Sí, això serveix tant com per un sou fixe, com per un extra, com... I què ha de fer una persona perquè pugui dedicar-s'hi a això? Primer de tot, t'explicaré una miqueta l'oportunitat de Mary Kay. Mary Kay no tan sols ofereix a les dones vendre productes d'alta qualitat. Mary Kay ofereix que siguis una consultora, que siguis la teva pròpia ama del teu negoci. Tu te fiques els teus horaris, tu te fas la teva base de clientes, tu decideixes fins quin nivell vols arribar, i això pot fer qualsevol dona. Qualsevol persona o qualsevol dona que vulgui tindre un negoci propi, amb Mary Kay ho pot fer.
L'úniques coses que se poden demanar, doncs per exemple, que sigui una dona activa, amb ganes de treballar, que vulgui aprendre, que li agradi la gent i que tingui un mínim de 3 hores a la setmana. Perquè aquesta feina, com hem dit abans, pot ser tant un extra com una feina fixa. I després el que hauríem de fer, doncs ficar-se en contacte amb una consultora, com podria ser jo mateix, li faria 5 cèntims de l'oportunitat una mica més profund, si no prova els productes, primer de tot els provaria, i després li faríem una petita entrevista i veuríem si encaixa o no encaixa en l'oportunitat Mary Kay. Firmaria el contracte i començaria el seu negoci. Molt bé. Bé, doncs fins aquí. Moltes gràcies per haver vingut, Sandra, i compartir la teva experiència. I moltes gràcies a tothom i bona nit. Bona nit. Ja.